però des del Cercle Català de Negocis... Albert Pont és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Dret Internacional i en Relacions Internacionals i vicepresident del Cercle Català de Negocis. Amb el llibre Delenda est Hispania es preté donar un pas endavant amb el procés d'independència i intentar donar resposta a qüestions com el repartiment de béns i deutes de l'Estat espanyol o en quina posició quedaria Catalunya davant la comunitat internacional. El Cercle Català de Negocis defensa que la inversió asimètrica de Catalunya respecte a altres zones de l'Estat espanyol suposa una competència deslleial, clarament injusta, desproporcionada i simplement intolerable. Aproximadament el 35-37% d'aquest fons de reserva de la Seguretat Social són aportacions dels treballadors, dels autònoms i dels empresaris catalans. És a dir, 25.000 milions d'euros d'aquests 67.000 són aportacions nostres. Molt bé, estupendo. Doncs el dia que esdevinguem un estat independent, l'estat espanyol està obligat a restituir aquesta quantitat de diner. I un bé negre amb potes rosses. Però en principi, legalment, està obligat a fer-ho, però no ho farà. Si Catalunya esdevingués un estat independent, afirmen que no haurà d'assumir deute d'altres comunitats autònomes, sinó el deute de l'administració de l'Estat. Hi ha economistes que creuen que aquest deute, és a dir, uns 99.000 milions d'euros, n'hauríem d'assumir un 16%. Però també hi haurem d'afegir el deute que ha generat Catalunya, uns 42.000 milions més. De manera que el país català naixerà amb un endeutament de 141.000 milions. Això és equivalent al 66% del Producte Interior Brut de Catalunya i, conseqüentment, seria equivalent a la riquesa que genera en un any. Des d'un punt de vista macroeconòmic, la viabilitat de Catalunya està assegurada. Però el Cercle Català de Negocis no està d'acord en que s'hagi d'assumir el deute generat per Catalunya si fos estat, o sigui, els 42.000 milions. Aquesta política fiscal pretén un objectiu polític, no econòmic, que és dir-nos als catalans: miri, senyor catalans, vostès no saben gestionar el seu, vostè cada vegada estan més endeutats, saben que tanquem la paradeta de les comunitats autònomes, recentralitzem tota l'administració i a partir d'ara ja ho gestionarem nosaltres. La pregunta final que es formulava va ser: què passarà amb Catalunya? Estaríem dins de l'espai econòmic europeu, dins del Tractat de Schengen, dins de la Unió Aduanera Europea i, si es necessita, dins de l'euro. Catalunya necessitarà el reconeixement internacional, sobretot dels 5 membres permanents del Consell de Seguretat de les Nacions Unides, és a dir, els Estats Units, el Regne Unit, França, Rússia i la Xina. Però tens raó, és a dir, una cosa està lligada amb l'altra, diguéssim, no...